Hola, bon dia a tothom, alumnes de quart d'ESO. Bé, doncs, us explicaré una miqueta, amb detall, en què consisteix i com heu de fer la tasca aquesta del text argumentatiu. El text argumentatiu és un text en el qual vosaltres intentareu convèncer sobre un fet. I el que treballarem avui, sobretot de cara a l'expressió oral, és intentar defensar un invent a partir d'una pauta que teniu aquí en enllaços, que tots els enllaços que teniu en la pàgina web, en el document, estan en blau. És a dir, si feu clic al document, a la paraula, perdó, que està en blau, això us dona us dona accés a un enllaç exterior que l'haureu de veure. I després totes les tasques les aneu escrivint en un document que al final me les enviareu, com serà també el cas del vídeo, que té una durada de 2 minuts i que l'haureu d'enregistrar mitjançant el vostre telèfon mòbil. Llavors, el primer punt, 1. Les activitats de comprensió lectora són a partir del test de lectura que es diu el risc de llegir. Aleshores, heu de fer clic aquí, i us sortirà un enllaç i haureu de llegir-lo. És la lectura pròpiament dita. No puc fer el clic jo perquè tinc el mòbil a la mà esquerra. Si feu clic, on deia l'enllaç, podeu llegir el text amb calma. Tot seguit hi tindreu una sèrie d'activitats que haureu de respondre en un document i penjar-lo com sempre fem al Classroom. Entesos? 2. L'activitat d'expressió oral, aquí teniu en què consisteix una expressió oral. Tots són enllaços d'un llibre, d'un material molt bo, d'una editorial. És molt important perquè treballem i ens expressem en català, que és el que hem de promoure, que estigui bé, de reforçar la nostra expressió oral per aprovar el curs i també de cara al vostre futur professional perquè haureu de fer, segurament, com hem fet tots, alguna entrevista de feina. I és important que la competència oral, escrita, lectora i d'escolta en català sigui bona perquè ja sou alumnes de quart d'ESO. Ara heu d'escriure-la, aquesta activitat, a partir d'aquesta pauta, i heu de fer vosaltres el paper d'un inventor que acaba de descobrir qualsevol eina, qualsevol estri que sigui útil per a la societat i l'heu de convèncer, heu de fer una mena de text argumentatiu oral, parlant, perquè el públic, perquè els clients us comprin aquest invent que heu de fer. Per exemple, inventeu, un aparell mòbil o una aplicació del mòbil perquè creieu que aquesta aplicació és important o és interessant, innovadora dintre del camp de l'educació o dels jocs o de l'esport, el que sigui. Això jo crec que és una activitat que la podeu desenvolupar i és bastant divertida, engrescadora. Tot això, com deia, ho heu de penjar al Classroom. Podeu fer captures de pantalla, però pel que fa a la defensa del teu invent és una tasca oral i això ho haureu d'enregistrar individualment en un vídeo que algun germà o germana, el pare o la mare, us agafi el mòbil i us enregistre bé, perquè jo, per exemple, estic fent aquest vídeo tutorial amb la mà esquerra amb el mòbil i entre una mica la mà, potser a veure algun dit per aquí, però jo crec que està bé. Esperem que us hagi agradat la tasca i teniu des d'avui fins el divendres per a fer-la. Una abraçada ben afectuosa. Vinga, els vostres profes. Terrassa, 20 d'abril de 2020. Qualsevol cosa, dubte, m'ho feu arribar. Vinga, una abraçada.